apartats, que vindran a durar pam d'alto baix, hora i quart, s'obrirà un torn de rèpliques entre tots tres aspirants a l'alcaldia, amb una durada màxima total de 10 minuts. Finalment, i per acabar, cada candidat tindrà un temps màxim de 2 minuts per concloure la seva exposició. Des d'ací, fem públic que tots tres caps de llista s'han compromès a realitzar un debat net i expositiu, defugint de la crispació i de fer sang i fetge, ja que l'objectiu del mateix és donar a conèixer a tots els conveïns els respectius programes electorals, així com les seues propostes de gestió i de govern. Mentre, pel que fa al públic assistent, a tots vostès, demane senya, és a dir, trellat. No haurà intervenció del públic ni es donarà torn de preguntes, motiu pel qual vos pregue atenció, respecte, silenci i, de nou, trellat. Vos pregue que apagueu els mòbils i que quan finalitze cada intervenció no aplaudir perquè l'acte serà llarg, aleshores no tinguem ganes de que s'allargue més en el temps. I ara sí, cavallers, va de bo. Comencem pel primer apartat, treball i foment de l'economia, on l'ordre pactat ha estat PP, Bloc, PSOE. Té la paraula el senyor José Luis Oltra. Gràcies, Federico. Bona nit a tots i moltes gràcies per acudir a sentir-nos. M'ha tocat a mi començar en el tema de treball i foment de l'economia. La primera iniciativa que nosaltres pensem posar en marxa és muntar un taller d'ocupació. Un taller d'ocupació des que munta la DIPU. Per què? Perquè això, a banda de que la gent està dependent, té un sou que està alrededor dels 800 euros. I tal i conforme està la cosa en la faena avui en Quatretonda, és molt important, perquè anem a tindre una vintena de persones treballant i cobrant, que ja és difícil. La segona iniciativa és l'organització de cursos del CERVEF. Quizá no són tan interessants de cara a cobrar, però sí que ens permetrà manejar 2 o 3 professors que decidirem nosaltres i que per tant seran locals, a més de que la gent que s'apunta a aquests cursos té l'avantatge de que no té que eixir fora. Una altra iniciativa és la creació d'un wall comercial gratuït, de forma que tots els comerços de Quatretonda puguen rebre aquesta xicoteta ajuda perquè tinguin les portes despejades i contribuir un poquet, ja que la situació econòmica és prou complicada. Siguiente iniciativa, una red d'internet local, no una wifi que teníem prevista en l'anterior projecte, sinó una WiMAX. Per què? Perquè la tecnologia ha canviat, és millor, és més econòmica i això ens permetrà tindre o oferir al poble unes tarifes molt més reduïdes. Una de les màximes aspiracions nostres és que internet arribi a totes les cases. En aquest sentit, el que pretenem també és crear en llocs públics espais wifi gratuïts, de forma que això potenciarà la convivència i ja veureu que el disfrute d'eixos locals, d'eixes àrees públiques. La web local és una cosa que també volem potenciar. Pensem que té que ser un vehicle de difusió de comerços i de difusió de projectes i de difusió de productes locals. Hi ha que aprofitar-la per publicitar el nostre poble en tot el resto del món. Avui internet és la via més barata de publicitat i que a més punts arriba. Un altre punt que no podem oblidar en tant en quant ens trobem en un poble que nosaltres considerem que és eminentment agrícola és abordar la reparació dels camins locals. Aguanta molt, aguanta molt. Això hi ha que anar a la conselleria. Igualment vull agrair també als meus companys de partit, els aconsellars l'esforç que fan. És un esforç que fem, estem dedicats a l'Ajuntament, ho fem amb total dedicació i a vegades això no es reconeix. Este debat és totalment nou en Quatretonda i en els pobles dels voltants. Som possiblement els primers que ho fem. Esperem que tot vagi bé i que sigui un bon començament i un bon exemple a seguir. No vull clavar ciçanya, però en Quatretonda fem els debats a hores normals, a hores de plena audiència,
hores que tots ens escolten, no es fem en diferit, no es fem hores intempestives, no es fem quan l'audiència és menor. Per desgràcia, els mitjans de comunicació públics valencians no seguissin l'exemple nostre, i això és una llàstima. I el que ha fet de veure les coses sense por, davant del major número de gent possible i amb correcció, és un signe de normalitat i de persones civilitzades. Bé, comencem per el tema de treball i foment de l'economia local. Hi ha una qüestió que hem de tenir en compte. El món avançat i industrial està actualment immers en una crisi econòmica que possiblement des de 1929 no tinguem una crisi d'aquestes dimensions. És una crisi molt profunda. Com sempre passa, la conseqüència de la crisi és que molta gent es queda sense feina, això és inevitable. D'estar molt bé passa a estar molt mal, de tindre-ho tot a tindre-ho res, i això crea uns problemes greus. Per altra banda, avui en dia els ajuntaments estem patint un problema, i és que la banca pública no està financiant, ha desaparegut perquè ens entenguem, quan les coses eren bé la van vendre, i ara no hi ha banca que financi, l'Estat té que acollir als particulars que donen els interessos. Bé, això sempre la crisi és un problema, però també és una oportunitat, i és una oportunitat que també han de resoldre i tirar avant. I la pregunta és què puguem fer des de l'Ajuntament per resoldre aquests temes. I en això vaig a centrar-me. En primer lloc, hi ha una qüestió en la qual tots hem coincidit, i és fonamental, és la formació. Les escoles taller són escoles que permeten a la gent rebre un sou, però que al mateix temps també li permeten formar-se. Formar-se, i això es permet incorporar-se després al mercat laboral o continuar en la formació. Les escoles taller tenen un problema, és que l'Ajuntament ha de portar una quantitat important, però són uns temes que hem d'anar. A més, també el que proposem és la creació d'un centre de formació per a persones adultes. Quan dic persones adultes, dic persones majors de 25 anys, on igualment hi haurà formació i empleo. Nosaltres, ja ho ha dit Rafael abans, tinguem el paratge municipal, tinguem un conjunt d'elements que poden impulsar una sèrie d'activitats molt interessants que abans d'aprofitar-lo seria un lloc per a crear empleo. Igualment anem a formar tota l'escola d'adults, que dona cursos de formació, que permetisca a la gent d'alguna manera poder continuar després amb els estudis o directament incorporar-se al mercat laboral. Més d'un minut. Més d'un minut? Finalment també hem d'impulsar el turisme rural, la formació és un element important. Hem de crear el sòl industrial, això és fonamental també. També proposem fer una fira gastronòmica artesanal i que sigui una mostra de vi. Això és un element que també hauria d'utilitzar, és un element de dinamització de l'economia local. I també proposem el desenvolupament de tota una red de sendes dins del pla, ne tinguem una molt bona en el paratge municipal, una dins del pla que aprofite tots els assuts, tot l'aprofitament d'aigua que hi ha, i que això també estaria vinculat a les escoles taller. I això permetiria al mateix temps dinamitzar el turisme a nivell del poble. Hi ha moltes més coses a desenvolupar, i jo el que dic és que sempre hem de transmitir un missatge de confiança a la gent, sempre, per molts problemes que hi haguen, sempre hi ha solucions. Anem a passar al segon apartat. Hem d'actuar tots plegats per a resoldre. Joventut i participació ciutadana. L'ordre acordat pels partits ha estat Bloc, PSOE i PP. Per tant, té la paraula el senyor Rafael Benavent. Bé, el tema de l'educació és un tema que l'Ajuntament té les competències que té. El centre és un centre que és de la Conselleria, però l'Ajuntament també té competències en tema d'educació. Sobretot el tema que porta l'Ajuntament és el tema de l'educació permanent d'adults. En l'educació permanent d'adults es fan un muntó de cursos, hi ha una oferta, un ventall prou ampli d'ofertes de cursos que crec que són molt interessants i, lògicament, si tenim la confiança, en els 4 propers anys continuaran realitzant-se. A més d'això, a més d'aquests cursos que ja estan fent-se, nosaltres creiem que s'hauria d'ampliar l'oferta. Per exemple, una de les ofertes que s'hauria d'ampliar és la creació, la formació, la preparació per a les proves d'accés a cicles formatius de grau mitjà o de grau superior. Actualment, l'educació, o que antigament era la formació professional,
té unes bones vies d'eixida, difícilment es pot trobar treball actualment sense una formació, i hi ha molta gent, hi ha gent que ha acabat, que té el graduat escolar, l'antic graduat escolar, que no és el graduat de secundària, i per tant té dificultats a l'hora d'accedir a cicles de formació, a cicles formatius de grau mitjà o de grau superior. Han d'accedir fent unes proves, i una de les possibilitats és que en l'EPA es fomente o que es preparen aquestes proves. Lògicament, a al costat està ja l'escola infantil, ha sigut un dels reptes. Passem de ser una guarderia a ser una escola infantil, i en aquests 4 anys s'ha de consolidar. A més, des de l'Ajuntament lluitarem per a que siga gratuïta. Pensem que l'ensenyament és un tema, un servei bàsic de la societat, i que tots tinguem dret a accedir de forma gratuïta. Fins ara la Conselleria subvencionava per cada un dels alumnes. Fa un parell d'anys va reduir les subvencions en un 25%. Nosaltres hem arreplegat signatures per a promoure una iniciativa legislativa popular per a que les Corts Valencianes, en certa manera, que aproven la gratuïtat del cicle de 0 a 3 anys. És un augment, un millora de la qualitat. Jo es compare, quan jo era menut estava a l'escola d'Escagons, després es va fer la guarderia i ara és l'escola infantil. Per tant, anem augmentant pel que fa a la qualitat. Una altra de les coses, nosaltres col·laborarem lògicament amb el col·legi públic, amb el Centre d'Educació Infantil i Primària, Rafael Altamira, i amb l'AMPA. Ja fa uns quants anys que l'Ajuntament ve subvencionant els llibres de text i nosaltres continuarem subvencionant els llibres de text. Pel que fa a la joventut, què volem en joventut? Creiem, hem comentat abans, que la formació és bàsica, que els bons hàbits s'han de promocionar i per això hem de promocionar l'esport entre la gent jove. Per això hem de promoure la creació de treball. I finalment hi ha un altre apartat que nosaltres considerem que és bàsic, que és la participació ciutadana en les decisions que pren l'Ajuntament. Jo porto molts anys a l'Ajuntament i la majoria dels plenaris ve molt poqueta gent. És a dir, la gent sap, escolta, diu, li diuen, però realment hi ha poca participació. Nosaltres creiem fonamental la participació i hem de promoure la participació en la creació d'un Consell municipal de participació ciutadana on es pugui col·laborar en l'elaboració del pressupost, per exemple. El pressupost municipal, pràcticament, quan anem a elaborar-lo, n'hi ha un 80 o un 85% que està consolidat, que està compromès, és a dir, són despeses fixes, però queda aproximadament un 15% que cal decidir on l'invertim. I, per tant, seria convenient que almenys que es creara un Consell de Participació on pogueren, com a mínim, aportar les idees totes les associacions que hi ha en el poble. Finalment, pensem també que s'ha de fer un Consell Municipal de Cultura, un Consell Municipal d'Esports, on es planifiquen anualment totes les activitats esportives i activitats culturals que es realitzen al poble. És a dir, coordinar els diferents grups o les diferents associacions de caràcter cultural o de caràcter esportiu, coordinar-los i anar planificant per a que al llarg de tot l'any es realitzen activitats tant culturals com esportives. Res més, continuar lògicament en el Consell Potencial del Consell Agrari Municipal i que la Comissió de Festes continuï funcionant i a ser possible millorant la seva participació. No passa res, això és errors involuntaris que donen el directe, no passa res. Té la paraula el senyor David. Gràcies, Fede, gràcies. La formació de les persones és un dels mecanismes que s'han manifestat millors per eixir de la falta d'empleo. L'actual situació econòmica és eixa i, evidentment, tot el que siga invertir i treballar en formació i educació, al nostre entendre, és la millor guia per a poder eixir de la crisi. Per tant, donarem un tema important, ja ho he dit abans, a la formació de persones joves i adults. Per això és el que he comentat i serà l'orientació de l'Ajuntament. Ja ho he dit abans, les escoles taller per a jovens i el centre de formació per a persones adultes. Educació, formació i treball té que ser una tríada que té que anar unida en el temps que corre. A banda d'això hi ha una demanda que és important, ja hem tingut ocasió de comprovar-la, que és el tema del menjador per a xiquets en edat escolar. Hem buscat una solució dins de l'edifici escolar, que avui per avui aquesta solució no és viable. Caldrà estudiar una altra solució
on els xiquets possiblement tinguin que eixir de l'escola. Ara, qualsevol solució que es faci, evidentment la farem, col·laborant amb les mares i els pares dels xiquets, per veure la ubicació del menjador i el cost econòmic que siga viable. És un tema en el que ens comprometem a actuar de manera immediata. I per això, dins del grup, dins de la candidatura socialista, hi ha una persona en la que té una gran validesa, en la que tinc una plena confiança per a resoldre, per a tirar endavant el tema del menjador escolar. L'altre tema és el tema de la red wifi municipal. És un tema que hi ha que impulsar-lo, és fonamental. La de la Diputació, a la que ens hem adherit, va molt lento. Hi ha un ajuntament, em sembla que és el Palomar, que l'ha impulsat l'Ajuntament, està donant un bon resultat. Ahir s'impliquen empreses, negocis, i té un molt bon resultat i això ho posarem en marxa. Una red wifi, i si la de la Diputació no arriba, doncs nosaltres tirarem endavant, copiant els exemples dels altres pobles. Després el tema de l'atenció a la joventut. És l'altre gran objectiu que cal abordar avui per avui. Nosaltres pensem que això avui en dia passa per posar en marxa espais per a joves. I exemples d'això també els tinguem prop d'ací, que estan bastant bé. Estos espais tenen que ser llocs on el jove reba informació sobre distints aspectes que li puguen ser d'interès i al mateix temps ser un lloc de reunió i d'oci, compaginar formació i oci, això és fonamental. On poder desenvolupar tot un conjunt d'activitats, té que unir formació, ja ho he dit, entreteniment, amb una correcta simbiosis i evidentment s'obri l'espai per a buscar persones idònies que treballen en aquests joves. I això també és un element important. Aquest plantejament requereix un espai físic. L'espai jove requereix un espai físic. Nosaltres, en el nostre programa, hem proposat la possible ubicació d'aquest espai jove, que seria un actual centre sanitari. Som conscients que això implica que el centre sanitari, que és l'altre punt del programa, s'ha de fer. Mentrestant, pensem que hi ha altres llocs on possiblement es poguera provisionalment posar aquesta espècie d'espai jove. Estem pensant en el poliesportiu com una possible ubicació provisional. Després, i en això anem a treballar, en aquesta línia anem a treballar. Això també és un element important. Hi ha un altre element que és el tema de la participació de ciutadans. Les societats modernes, democràtiques, cada volta tenen una major democràcia real i una major participació de la gent en la presa de decisions. No és qüestió d'anar fent nosaltres les coses sense opinar. I això, hi ha que donar contingut a aquestes coses i hi ha que posar en marxa. En aquest sentit, un minut, senyor David. Un minut, acaba ràpidament. Anem a proposar en marxa la creació d'un fòrum de participació ciutadana. No seríem pioners, no seríem els primers, ja està funcionant en molts pobles. Este fòrum de participació ciutadana almenys tindria que reunir-se periòdicament 2 vegades a l'any, però evidentment podria reunir-se les vegades que volguera. I aquest fòrum és important, a meu entendre, per 2 motius. Primerament perquè els que estem governant rebem informació de les coses que es poden fer. Ja ho va dir Rafael també, quan s'elabora el pressupost, un fòrum de participació és un element molt vital i molt bo, i a més el permet també identificar aquelles persones que tenen més inquietuds. Això anem a posar en marxa, és una de les coses que immediatament tirarem endavant, copiant la reglamentació que tenen alguns pobles de formació continuada, que està que funcionant. sempre poden servir per augmentar la Per tant, ja dic que la qualificació. participació ciutadana és un element important. Una altra cosa important seria coordinar la biblioteca i l'escola pública de cara a que en la biblioteca es compren llibres que després es puguen utilitzar per als xiquets perquè els pares puguen tindre un xicotet estalvi. I també pensem crear una revista online com un vehicle de desenvolupament de temes culturals i que pot contestar a les inquietuds que la gent tinga. Un altre tema a abordar des del nostre punt de vista és la Setmana Cultural. La Setmana Cultural pensem que hi ha que transformar-la, millorar-la, añadint-li coses que són molt tradicionals, com per exemple les vaques, organitzant concursos, per exemple de paelles, i afegint-li quizà una fira gastronòmica. També hem de recuperar les nostres tradicions, com el correfoc, que és una cosa que és de veres que per temes econòmics però està perguent-se, com la nit de cap d'any a la Soca del Campanar, que fins fa uns anys es celebrava, i això caldria retrobar-ho, perquè al final el carrer
té que ser per nosaltres. Tenim que recuperar aquest carrer. També podríem recuperar o fomentar alguna tradició com ha sigut la cavalcada de Reis, que aquests últims anys han anat perdent i que considerem que és una cosa molt important. I un altre tema que ens agradaria també és que a l'hora de festes no estaguera tot el soroll centralitzat en el polideportiu a uns horaris de gent molt jove, retornar al centre del poble i muntar algun tipus d'orquestra allí per gent no tan jove i a uns horaris diferents perquè la festa no es desplaci. Un tema que nosaltres tenim molt clar és que s'ha d'organitzar un casal jove. Això és fonamental, els xiquets estan per ahí, estan perduts, passen freig, passen necessitat, i crec que tenim el puesto, i el nostre puesto, el que desitgem per ahir, és l'antiga guarderia, i crec que serà molt important perquè tenim programes d'animació sociocultural preparats per posar-los en marxa ràpidament. En quant al tema de participació, nosaltres hem dissenyat 5 comissions. La primera seria una oficina municipal per al desenvolupament sostenible. Esta oficina s'encarregarà de gestionar el Pla General d'Ordenació Urbanística, el famós PGOU, sempre dins d'aquesta filosofia que a nosaltres ens agradaria implantar en Quatretonda, que seria el poble tranquil. En qualsevol cas, aquest desenvolupament del PGOU tindrà que ser sempre dins d'una integració paisatgística molt important. També ens agradarà crear el Consell Local de Desenvolupament del Medi Ambient, que s'encarregarà de l'Agenda 21, de la gestió del paratge natural i del manejo i gestió de l'ecoparc. El tercer punt és la taula municipal d'adjudicació d'obres. Nosaltres pensem que l'adjudicació d'obres té que ser en una taula en la que estiguen representats tots els constructors locals perquè volem donar-los el compromís de que les obres de l'Ajuntament les realitzaran sempre els constructors locals. I a més es donem el compromís de que ajudarem a que les obres particulars també les realitzen els constructors locals, baixant el tipus impositiu que la persona té que pagar. Tot això nosaltres ho donem als constructors locals a canvi d'una sola cosa, la garantia de que la mà d'obra que van a utilitzar té que ser local. Una altra taula serà el gabinet de premsa, publicitat i màrqueting. Crec que tot el món sap el que és premsa, tot el món sap el que és publicitat i tot el món sap el que és màrqueting. Es tracta de publicitar l'Ajuntament, el poble i totes les coses locals. Un minut. I l'últim serà un foro de cultura, perquè nosaltres pensem que el desenvolupament cultural és important i a l'hora de dissenyar rotondes i a l'hora de dissenyar aquestes coses ens agradarà plasmar allí coses que formen part de l'arraigo cultural local. Sí. Abans de continuar, vull demanar disculpes tant al senyor José Luis per la primera intervenció que he errat en els temps, com al senyor David, que en els dos apartats l'he citat malament. Ha sigut culpa meua. No vull que això es tingui en compte ni que el públic assistent intuïsca que si n'hi ha contubernio judeo-maçònic. Per tant, té la paraula el senyor David Maique. Anem a seguir i anem a la pela. Tercer apartat. La crisi econòmica actual ha provocat en els ajuntaments un tema greu, que s'ingressen menys diners. Per altra banda, s'han de mantenir serveis, necessitats, s'han de fer inversions imprescindibles. I tot això provoca situacions complicades. Menys ingressos, despeses que són inevitables, i això a vegades implica quadrar el cercle. Quadrar el cercle, ja ho dic. Aquest tema és un tema complicat. De tota manera, jo també vull donar, en el que he dit, un missatge de tranquil·litat a tots els de Quatretonda. El nostre endeutament municipal és mínim. Si el comparem amb els pobles veïns, la nostra situació encara és molt més favorable. Què proposem fer en el tema de les despeses municipals? Primerament, dues coses. Millorar tot el possible el que respecta a les despeses municipals, reduir-les siga conforme siga i tal.
Això implica, ja ho hem fet, que la llum per la nit estiga a partir de certa hora la meitat de la llum apagada, el qual a vegades no és tan fàcil com pareix, més fàcil de dir que de fer. Després que alguns gastos innecessaris als quals tots estem acostumats i hi ha un precedent que al fer-se genera polèmica, perquè a tots ens agrada, però i això és un tema del que tindrem que clavar-nos en el cap, que la situació actual implica que hem de reduir despeses que en altres moments les puguem fer, però ara seria el prudent és controlar-les. També intentarem reduir els impostos, però reduir els impostos, i això ho dic clar, en funció de les necessitats de l'Ajuntament. Això hi ha que tindre-ho molt en compte. Polítiques de reducció d'impostos acaben produint dèficits majors i a la llarga problemes més greus. I la veritat és que les prometen, després no les complixen perquè és impossible. Hem fet una revisió catastral, evidentment l'Ajuntament recaurà més, això sí que és cert. Per tant, el que anem a intentar és, ja que recaurem més, modular la fiscalitat perquè tampoc té sentit que l'Ajuntament ingressa més de lo que... Però aquesta reducció d'impostos anirà, torno a repetir, en funció de les necessitats de l'Ajuntament per evitar un major endeutament. Ja he dit que les promeses de reducció d'impostos és un tema que hi ha que mesurar-lo molt ben mesurat. A tots mos agrada dir-ho, a tots mos agrada plantejar-ho, però és un tema que s'ha de mirar molt bé. Torno a repetir, vull que la idea quede clara, estic insistint en el tema, millor la gent pot ser que massa, però la idea és que reducció d'impostos en funció de les necessitats de l'Ajuntament. Reducció de gastos i l'altre també, però en funció de les necessitats que tinguem. També tinguem que preparar un pla econòmic financer. La situació a l'Ajuntament és com tots, s'ha incrementat el dèficit i per tant tindrem que preparar un pla econòmic financer que ens té que permetre assumir el dèficit pressupostari en un pla de temps. No som nosaltres l'únic, hi ha altres per ahir que estan molt més agobiats que nosaltres, però això ho han de fer i això també implica que la gent tindrem que preocupar-nos per el tema i ser conscients de les dificultats. Tindrem que apretar-nos el cinturó, no hi ha que contar, no hi ha que dir el contrari, però jo també vull que al mateix temps transmetre un missatge de confiança, que anem bé i que la cosa la solucionem i jo estic segur que nosaltres tots els partits col·laborarem. Hi ha un altre tema que és important per a nosaltres i del qual anem a treballar en sèrio. L'Estatut d'Autonomia Valencià preveu la creació d'un fons de cooperació municipal. Els fons de cooperació municipal són uns diners que la Generalitat transmetís als ajuntaments que serveixen perquè els ajuntaments es gasten el que vulgui. Som l'única comunitat espanyola que això no ho té. Som els millors, però no tinguem un fons de cooperació municipal que totes les comunitats espanyoles ho tenen. Anem a plantejar aquest tema i anem en l'Ajuntament, anem a emprendre el tema molt en sèrio. Ja hem fet algunes mocions i anem a treballar en aquesta línia. I això és un tema que es contempla en el mateix Estatut d'Autonomia. Des del Partit Socialista tinguem un compromís clar que si arribem al govern... Senyor David, ha acabat el seu temps. Només dic dues coses. La nostra idea és fer un fons de cooperació municipal del Partit Socialista, en la qual es dota 70 euros. És molt complicat i en general tota la situació és molt complicada. I per tant, les mesures que proposem van a ser molt concretes. La primera, hi ha que contindre la despesa pública, però contindre-la deixant-la, reduint-la a lo imprescindible i optimitzar els recursos. No hi ha que gastar-se els diners perquè sí, en aquest moment no. En aquest moment el que hi ha que fer és estirar els diners i els diners no són elàstics. Per això anem a aplicar una sèrie de mesures molt concretes, molt. Per exemple, pels bars, que com tenen ara una prohibició de poder fumar dins, han perdut ingressos. Doncs els eliminarem la taxa d'ocupació de terrasses per intentar compensar-los i que allò generi un poc més de negoci. En quant al tema de Gebasa, plantegem una renegociació del contracte. Per què? Perquè la gestió de l'AUIA a l'Ajuntament li generava uns ingressos molt importants, de l'ordre de 20 o 25.000 euros a l'any, que ha perdut i, a més, a nosaltres, als usuaris, està generant uns gastos que jo he tassat en funció dels datos del 2008 en uns 20.000 euros. I això hi ha que renegociar-ho.
En quant a l'IBI, hi ha que aplicar una reducció gradual, general, i retornar-lo a nivells del 2007. Crec que més claret i més concret no es pot parlar. L'impost de circulació també és algo que nosaltres vulguem adequar al grau de contaminació que emetisquen els vehicles. Quan menys contaminació, menys impost. En quant a la vivienda, el que plantegem és una reducció en l'IBI del 50% durant 5 anys a totes aquelles parelles o persones que adquirisquen una vivienda com a primera vivienda en quatretonda o que construïsquen una vivienda que va a ser primera vivienda en quatretonda, perquè el que pretenem és agilitzar un poc l'economia. I una altra cosa que plantegem per fer un poc de recolzament a les parelles joves que estan tinguent fills és una reducció del 25% durant 3 anys a totes aquelles parelles que tinguen la seva residència en quatretonda i que tinguen un fill. I finalment, el tema del polígon industrial. Ahí sí que discrepem per nosaltres. El que es deu de fer en aquest moment en el polígon industrial és paralitzar-lo de forma temporal. No puguem demanar-li als usuaris, als afectats més bé, que gasten uns diners que si tenen van a quedar ahí morts i si no tenen segurament el banc no els donarà i si els dona quedaran ells en mans dels bancs perquè no van a poder tornar la hipoteca. No és moment de fer això, hi ha que paralitzar-ho, esperar 3, 4, 5 anys fins que el model econòmic torni a funcionar. Algú pot pensar que entonces si ve alguna empresa no la podrem ubicar. Pues jo soc de l'opinió que hi haurà que fer una actuació puntual, manejar-se i aconseguir-ho. I en això acabe. Els ingressos que té l'Ajuntament actualment són 3 fonts d'ingressos. Una, el Fons Nacional de Cooperació Municipal, que ja ve lluitant des de fa anys per a que del pressupost estatal un 25% vagi destinat a les corporacions municipals i als ajuntaments, perquè els ajuntaments són una administració més de l'Estat i no han d'anar pidolant cada volta que necessiten fer inversions. Per tant, hauríem de tindre ja estipulat quan comença un pressupost quants ingressos tenim. Actualment és una de les fonts d'ingressos a l'Ajuntament i està en funció de la pressió fiscal que té cada ajuntament, és a dir, un ajuntament amb 2.500 habitants, si té una pressió fiscal major que un ajuntament amb 2.500 habitants i amb una pressió fiscal menor, l'aportació de l'Estat, el que té major pressió fiscal, és major. I és una altra de les vies d'ingressos de l'Ajuntament són lògicament les taxes i els impostos, les taxes per serveis que presta l'Ajuntament i els impostos que paguem cada un dels ciutadans que vivim en un poble. Una tercera font d'ingressos són les transferències, és a dir, les subvencions que venen de Diputació, de Conselleria, les diferents subvencions que aporta l'Ajuntament. Hi hauria d'haver, perquè així ho contempla l'Estatut d'Autonomia, una quarta font d'ingressos que seria el Fons Valencià de Cooperació Municipal. Això no existeix i, per tant, nosaltres, si tenim representació parlamentària, pressionarem per a que el govern de la Generalitat cree aquest fons valencià de cooperació municipal. De manera que els ajuntaments no hagin d'anar pidolant tampoc a cada una de les conselleries, donant diners per això, donant diners per allò, sinó que simplement quan elaborem el pressupost sabem ja els ingressos que tenim. La situació de l'Ajuntament, igual que la situació de tots els ajuntaments i de totes les administracions, igual que la situació de les famílies, és una situació difícil en aquesta crisi econòmica. Els 2 primers anys d'esta legislatura s'han tancat els pressupostos amb superàvit, els 2 últims anys amb dèficit. Estem passant per una situació ben difícil, i la nostra proposta és que ja que s'ha de gastar en allò que siga imprescindible. Totes les coses que siguin prescindibles s'hauran de prescindir. Això ja ho feia jo. Jo quan estava d'alcalde les coses que no eren estrictament necessàries jo no me les gastava. De vegades poso algun exemple com pugui ser el tema de la televisió. La MK ve i el demana si pot vindre a festes. I vaig, vinga a festes. No, però és que són 1.200 euros. Doncs mira, si vol vindre bé i si no vol vindre no ve. Això és el problema. Són 1.200 euros que t'estalvies per ahir. I per tant, hem d'anar a les coses que són imprescindibles. Les coses prescindibles, no. La quadratura del cercle no es pot fer. Difícilment es podria anar a reduir impostos. Això crec que el nostre criteri és demagògic, perquè si no s'arribes al mes de juny, arribes a aquestes altures de l'any
i les partides pressupostàries les tens esgotades ja, i has de pagar l'enllumenat públic. I quan vinga novembre i s'ha de posar gasoil en la calefacció de les escoles o del centre sanitari, no n'hi ha diners, les partides estan esgotades, per tant, no s'ha de fer demagògia en aquest sentit. Ara, nosaltres sí que tenim un compromís, que és el tema de l'IBI. La proposta de revisió catastral la vaig fer jo i es va aprovar per unanimitat per tots els grups municipals de l'Ajuntament el 28 de gener del 2008, crec recordar, amb el compromís que una vegada es revisara el valor catastral es rebaixaria el tipus impositiu. Actualment estem pagant-lo a un 0,65, els pobles veïns n'hi ha que el veuen al 0,80. Senyor Rafael, un minut. I nosaltres sí que tenim aquest compromís, i aquest compromís anem a complir-lo. Aquest compromís va a rebaixar-se, baixar, per exemple, del 0,65 al 0,60. En guany s'hauria pogut fer, però estem esperant a veure com seran els resultats, és a dir, la nova valor catastral, com afectarà. El valor d'un any per l'altre no pujarà, o sigui que no pujarà, sinó que es farà en tramos de 10 anys. Finalment, hi ha un altre tema que encara que no siga hisenda, però és patrimoni, que entra pràcticament a la mateixa àrea. Tenim les escoles velles, la part de dalt s'ha de renovar, les instal·lacions i això, i nosaltres pensem que en aquests 4 anys s'ha de renovar i habilitar, tindrem tot l'edifici ja habilitat exactament igual que dalt del poliesportiu. I finalment quedaria personal, el personal de l'Ajuntament, la plantilla de policia actualment està, n'hi ha una persona únicament, n'hi ha 2 persones, n'hi ha una plaça. L'ordre d'intervenció pactat és PP, Bloc, PSOE. Per tant, té la paraula el senyor José Luis. Gràcies, Federico. Bueno, en aquest apartat la gent ens ha demanat una sèrie de coses que li agradaria que estiguessin en el seu poble i nosaltres les hem traduït directament al programa electoral. Entonces, aquestes coses són, en principi, van pareixer coses molt senzilles, però la gent les ha demanat molt i entonces a la gent sempre hi ha que fer-li cas. La primera serà pintar la ratlla del camí del Dorresment, perquè és un camí que avui quasi és una carretera, es gasta molt i quan hi ha boira i per la nit es converteix en una cosa molt perillosa circular per allí. De fet, hi ha gent que quan hi ha ruïnatge no s'atreveix i té que rodar. També ens han de preocupar dels baixants de l'Auia, tant municipals com a rurals. La gent s'ha queixat de que les aigües, vivim en una zona on cauen trompades d'Auia, quan venen les trompades, per determinats carrers del poble no es pot caminar, des de luego hi ha bancals que pareixen camins perquè tenen tota la sorra del camí dins del bancal. Una altra cosa que ens ha demanat la gent és que en el camp de futbol vell fem una zona d'oci de l'estil del que n'hi ha en el Pla dels Angolidors. Per tant, nosaltres anem a fer-la i a més anem a mantindre-la. També hem de crear jardins, crear-ne de nous i mantindre els que n'hi ha. I a més adequar-los. I adequar-los per a la gent de la tercera edat, perquè avui el més habitual en els xiquets és que es porten els vuelos i està bé que els xiquets estiguen divertits en els jardins, però els vuelos també hi haurà que muntar algun tipus de maquinària, algun tipus de cosa perquè passen el rato allí de forma activa i no de forma sedentària. Una altra cosa que portem en el programa és l'organització d'una escola municipal de pilota valenciana. La pilota està agarrant molt de boles en Quatretonda i creiem que és una iniciativa interessant perquè els nostres xiquets de ben menuts, ja que tenen afició, practiquen aquest deport de la forma adequada. Sobre el paratge natural, és un paratge natural fantàstic, que és el més gran de la província de València, i el que nosaltres vulguem és posar-lo en valor, cuidar-lo, mantindre-lo net, mantindre-lo asseat, que siga accessible i convertir-lo en un icono pel nostre poble, que siga algo que la gent associa paratge natural a Quatretonda i Quatretonda a paratge natural. I com així també entrava la sanitat, vaig a parlar del nou centre de salut que nosaltres desitgem. Nosaltres desitjaríem un centre de salut nou, gran, en un bon jardí, en un bon pàrquing per ambulàncies, per cotxes, ben equipat, en un puesto suficientment ampli perquè quan tinga que vindre una ambulància puga, perquè quan tinguem que créixer o tinguem que fer-lo créixer perquè es quede menut, no tinguem que traslladar-lo i que estiga molt ben comunicat. I aquest centre de salut que nosaltres desitgem, sentim que té l'obligació la Conselleria de Sanitat de pagar-lo, perquè ja el va prometre en les anteriors eleccions i no ho ha complit.
Seria molt fàcil dir, bueno, no patiu, en 4 anys tindrem el centre de salut. No, la conselleria, les conselleries no tenen un duro. I per tant, nosaltres que plantegem la necessitat d'aquest centre de salut a Quatretonda, si aconseguim durant aquesta legislatura que es posi la primera pedra, això serà fantàstic perquè serà senyal de que el següent alcalde que vinga darrere l'acabarà de construir i l'inaugurarà. Senyor Rafael Benavent. L'àrea aquest punt dona pa molt, dona pa molt perquè abarca moltes àrees. En esports ja hem comentat alguna cosa. En esports nosaltres creiem que s'ha de fomentar l'esport, creiem que s'han de mantenir les instal·lacions esportives que tenim actualment en condicions i que s'han d'ampliar les instal·lacions esportives. Se n'han de crear més, se n'han de fer més. En el Pla General d'Ordenació Urbana, en el document consultiu que s'ha enviat ja a la Conselleria, està prevista la ampliació de les zones esportives. Actualment no es pot fer una instal·lació esportiva com no es pot fer una instal·lació industrial allà on mos parega. Ha d'estar contemplat en el Pla General d'Ordenació Urbana. Per tant, creguem que s'han d'ampliar i s'han d'ampliar l'oferta perquè l'esport és un element important en la vida de les persones, en la millora de la qualitat de vida de les persones. Per tant, creiem que això és important. Coincidim també pràcticament en el parc per a gent major. Això ho hem vist ja en altres pobles, quan així anem mirant i anem veient coses que ens poden cridar l'atenció. L'activitat física, la vida sedentària és negativa per a la qualitat de la vida de les persones i per tant nosaltres creiem que s'ha de crear un parc on hi hagi aparells per a que la gent major pugui estar xerrant i pugui estar movent les cames, menjant els braços, etc., que n'hi ha diferents aparells per a fer aquestes coses. Això ho contemplem també nosaltres en el nostre programa. Pel que fa a la cultura, també, lògicament, hem parlat ja abans, quan parlàvem de la participació ciutadana, de la programació anual d'activitats culturals. Nosaltres volem col·laborar també en totes les associacions culturals que hi ha en el poble, grups de teatre, els que es preocupen del cinema, el col·lectiu d'Orresment, les bandes de música, etc. Tots han de tindre el suport i han d'estar coordinats amb l'Ajuntament. La gent jove que fa música, els hem de facilitar un local per a que puguen assajar. Després hem de promoure també els artistes locals, també tenim artistes plàstics, gent que es dedica a fer pintura, escultura, actors de teatre, que els haurem d'animar també a que participen en les activitats culturals del poble. Això és important i creiem que s'ha d'aprofitar. Pel que fa a la sanitat, lògicament el centre de salut. En aquests anys vam estar ja a la Conselleria per a la construcció d'un nou centre de salut. Se'ns va prometre que el que teníem actualment el rehabilitarien, de manera que podríem aprofitar la planta baixa i la primera planta. Lògicament, això s'hauria de posar un ascensor, es podria habilitar. El que està clar és que el centre de salut que tenim actualment és un centre de salut obsolet, és dels anys 80, crec recordar que es va posar en funcionament l'any 83 o 84, estic parlant de memòria, però eren els primers anys que estava jo a l'Ajuntament, per tant ja fa molts anys. Necessita contínuament el metge ve demanant-nos que necessita un armari, que necessita qualsevol cosa, en aquestes condicions no podem estar i crec que els que estem a l'Ajuntament junts hem d'anar a exigir-li a la Conselleria que ens faci un nou centre de salut. Pel que fa al tema sanitari, creiem també que és important campanyes, crear o fomentar campanyes de conscienciació per a millorar la salut, malalties cròniques o de cara a la gent jove, temes d'addiccions, addiccions a drogues, addiccions a l'alcohol, addiccions... Cal crear consciència de la importància que té la salut en la vida de les persones. Pel que fa a serveis socials, sabeu que tenim una treballadora social que està desenvolupant un muntó de programes, des de programes d'assistència domiciliària, el Pla Amics, tramitació de documentació per a les subvencions de dependència, i tot això lògicament continuarà fent-se. I pel que fa a l'administració, nosaltres considerem que s'ha de crear una oficina virtual. Actualment, quan necessitem qualsevol document, hem d'anar físicament a l'Ajuntament. Cada vegada internet té un paper més important en la vida de les persones i, per tant,
Es poden fer molts tràmits des de casa via internet. Treballem en els bancs, es poden fer en altres administracions. L'Ajuntament hem de crear aquesta oficina virtual per a que no necessitem anar, cada vegada que necessitem un document, anar a l'Ajuntament. Crec que bàsicament són moltes coses les que abarcaria aquest apartat. Caldria possiblement explicar-les un poc més detalladament, però això és el que hi ha, el que proposem nosaltres en ICB. La necessitat de serveis comunitaris és una cosa que és una demanda cada volta major i a més és una cosa que evoluciona molt ràpidament, molt ràpidament. Nosaltres en això anem a fer un esforç titànic, per augmentar la dotació de serveis per al poble. Bàsicament anem a detallar els que considerem més importants. Primerament el tema del centre de salut. Ja ho han comentat tots, el centre de salut està obsolet, no serveix ja, planteja ja més problemes que dona solucions i per tant hi ha que buscar-ne un. La ubicació també la tinguem clara, la ubicació la tinguem totalment clara i té que ser, al nostre entendre, on està la guarderia. De fet, la conselleria, el centre d'atenció primària ja ha acceptat discutir el tema i ens ha dit les característiques que tenia que tindre, perquè nosaltres en vam plantejar un amb unes dimensions que la conselleria ens va dir que això no s'adaptava per al que necessitava el poble, que tenia que ser menor i el projecte està a punt i la memòria millorita està feta. I això té que ser l'ubicació, però nou centre de salut. Després l'altre tema és el tema esportiu. Jo penso que Quatretona en això té una gran deficiència. No hi ha una oferta esportiva suficient d'instal·lacions. Instal·lacions no només de cara a la gent jove, sinó també de cara a la gent més major. Té que haver una major amplitud d'oferta esportiva. En aquest sentit hi ha un altre element que és clau, la dotació d'una zona esportiva. Quan vam escampar el programa electoral la vam ubicar exactament on anava, és on està prevista en el Pla General d'Ordenació Urbana i allí és on anem a intentar fer-la. Això què vol dir? Que al proper pla d'instal·lacions esportives de la Diputació hem d'aconseguir, siga conforme siga, que ens donen diners per a comprar els terrenys i executar les obres. Ahir podríem frontó, pàdel, van diverses ofertes. El carrer de la Pilota. Jo estic especialment orgullós del carrer de la Pilota, ha sigut un èxit total, la veritat és que sí, ha sigut un èxit total, l'acceptació de la gent, bona ubicació i tot. I enguany ja volien fer-ho però ha sigut impossible, anem a tapar-lo i enllumenar-lo. I després, en el que hem coincidit, l'Escola Municipal de Pilota Valenciana. Hi ha una gran demanda i pensem que és una obligació fer una escola municipal de pilota i anem a tirar endavant aquest tema. L'altre tema, important també, les persones majors. En les nostres societats cada volta hi ha gent més gran, les expectatives de vida s'incrementen, la població viu més temps i això immediatament genera una demanda. Hi ha la demanda de que tens que tindre instal·lacions per a aquestes persones majors. Amb la qual això ens porta inevitablement al tema del centre de dia. El centre de dia hi haurà que voleu, hi haurà que estudiar-ho detingudament, no anem a precipitar-nos, el cost s'ha d'estudiar correctament, però hem de valorar la possibilitat de fer un centre de dia. Possiblement la ubicació ja la tinguem, podríem tindre ja una bona ubicació. Però això és un altre tema important, un centre de dia per a persones majors, això serà fonamental. Després hi ha un altre tema que hi ha a mig camí entre l'oci i també les demandes de les comunitàries i és habilitar uns espais d'oci que permetisca al mateix temps incrementar l'oferta turística també del poble. També tinguem una sèrie d'elements que anem a treballar en ells molt clarament. Primerament, la idea és que hi haga una àrea d'oci que aniria des del pont de les Fontetes al pont de Lutxent, que inclouria el que és la Font Vella, que està molt bé, i seria projectar això en un sentit... Un minut? Sí, acaba ràpidament. Després el tema de la ruta de la salut. Això també és un altre tema, la ruta de la salut. Anem a plantejar el fer una ruta de la salut que comunique la sud de Mundo amb la Font de Maïques, per mig dels barrancs, és un paratge ideal això, i que a més això tindria que connectar amb el que he dit abans, una red de sendes al voltant de tots els aprofitaments de l'aigua que tinguem amb els barrancs. Jo això, el que és important, que no vull que allargar-me més,
El tema és que anem a dotar de valor turístic al poble i a més incrementarem l'oferta d'oci, que és l'element també fonamental. I els barrancs, igual que la serra, són el lloc ideal per dissenyar una bona oferta que permetiria portar la marca de Quatretonda molt bé. La combinació de paratge municipal i sendes i aprofitament de sendes per els barrancs i coneixement. Abordarem el 5è apartat, urbanisme, on l'ordre d'intervenció és bloc, PSOE, PP. Per tant, té la paraula el senyor Rafael Benavent. Bé, anem a acabar l'últim apartat. A veure, estos 4 anys que venen, pense que hi ha un document que és el Pla General d'Ordenació Urbana, que s'ha iniciat ja, en el programa anterior ho portàvem, però no es va començar abans perquè la rella sempre tropessa en la mateixa pedra. És una qüestió econòmica. Redactar un Pla General d'Ordenació Urbana està al voltant de 150.000 euros, és a dir, uns 25 milions de les antigues pessetes. És un document importantíssim perquè en certa manera va a condicionar les activitats i el desenvolupament de Quatretonda en els propers 20 o 25 anys. Per tant, no és broma. És un document bàsic, importantíssim, que s'ha d'estudiar, s'ha de participar i s'ha d'elaborar. En aquest programa no únicament va dir-se on poden construir, és a dir, on s'obriran els carrers. Ahí abarca tot el terme de Quatretonda i quines activitats es podran fer en cada una de les parts del terme. Unes seran protegides, altres seran urbanitzables de sol comú, és a dir, en unes altres podran posar indústries, etc. Per a on es desviarà la carretera actual, tot això està contemplat o es contemplarà en el Pla General d'Ordenació Urbana. Actualment estem en una primera fase. En la primera fase ens hem gastat aproximadament, estic parlant de memòria, al voltant de 70 o 75.000 euros la redacció de la primera fase. Després queda una segona fase. Aquest document, torno a repetir, és importantíssim i en aquests 4 anys s'ha d'aprovar. S'ha d'aprovar per què? I per què volem un Pla General d'Ordenació Urbana? Fins ara estàvem funcionant en unes normes subsidiàries que es van fer en l'any 97 i cal actualitzar-les. Per què cal actualitzar-les? Perquè hi ha activitats que es plantegen actualment que en l'any 97 ningú no les pensava i actualment l'Ajuntament no les pot autoritzar perquè les competències en urbanisme són matèria de la Conselleria d'Urbanisme. És a dir, l'Ajuntament elabora un pla, el porta a la Conselleria d'Urbanisme i quan la Conselleria d'Urbanisme l'aprova, això que aprova és el que l'Ajuntament està autoritzat a poder autoritzar. Per exemple, parla un dels exemples, un dels problemes que tenien quan jo estava d'alcalde era el tema de les plaques solars. Les plaques solars no estaven contemplades en les normes subsidiàries del 97 i per tant l'Ajuntament no les podia autoritzar. El que volia posar plaques havia de demanar permís a la Conselleria d'Urbanisme. Per tant, això s'ha de fer, és important per això. I després hi ha un altre tema importantíssim que és el tema de les casetes. El tema de les casetes, l'única manera de legalitzar les casetes és redactant un pla general d'ordenació urbana que contemple les zones on hi ha més condensació de casetes i una vegada s'aprove, on hi hagi més condensació s'haurà de fer uns plans de minimització d'impacte ambiental, de manera que es controlen els residus, les aigües residuals, és a dir, les vies d'accés a les casetes perquè en un cas d'incendis hi pogueren anar els bombers. Per tant, és importantíssim la redacció del Pla General d'Ordenació Urbana només, encara que sigui només per aquests 2 aspectes. N'hi ha més motius. Bé, un altre tema que es planteja en els diferents programes és la urbanització de diferents carrers nous que estan contemplats ja en les normes del 97. Nosaltres no som partidaris. No som partidaris per una raó ben senzilla, perquè el casc urbà, les cases que hi ha al poble, dins del poble, hi ha un munt de cases que estan tancades. Urbanitzar un carrer sense necessitat i sense expectatives de vendre'l és costós. Ve a costar aproximadament a uns 100 euros per metre quadrat la urbanització d'un carrer. Per tant, crec que actualment és inviable en les condicions, en les expectatives que hi ha de venda de cases o de solars. O sigui que això, nosaltres en aquest aspecte no anem a continuar, perquè no estem disposats, no creguem que no és convenient. Finalment, es queda també l'apartat de medi ambient, que no sabíem on ubicar-lo, però jo considerava que possiblement en aquest apartat, el que estigui relacionat, i pel que fa al medi ambient, nosaltres considerem que com a bàsic
les vies, els accessos per a les infraestructures per a poder actuar en un possible o en un cas que hi hagi un incendi han d'estar correctament i per tant no únicament el camí central de la serra sinó també altres accessos que n'hi ha com per exemple acabar de completar el camí que puja a la Falaguera o el que puja al Xim que se va fer un tram i millorar també tots els accessos a la serra. Bé, bàsicament quedarien encara moltes més coses però ja no hi ha més temps. Molt bé. Bé, els ajuntaments tenim una gran capacitat en temes urbanístics, estem supeditats a la conselleria, però realment tinguem un gran poder en aquests temes. Hi ha un tema que és fonamental, Rafael ja l'ha dit abans, el tema del Pla General d'Ordenació Urbana, està presentat a la conselleria, s'ha iniciat tot el procediment, hi ha que continuar-lo endavant i el pla s'ha d'acabar i s'ha de completar perquè és fonamental, ho ha dit Rafael molt ben dit abans, això designarà el creixement urbà del poble en uns 25 anys. El que anem a procurar és que siga per consens i tots estem d'acord i hi ha la màxima acord possible. Hi ha un altre tema que també ens interessa especialment, és el tema dels carrers del poble. Consideren que els carrers del poble estan mal, bordillos trencats, voreres en males condicions, un asfaltat en alguns llocs. Per tant, el que anem a fer és utilitzar tots els plans d'obres i serveis de la Diputació que cada any es fan, utilitzar-los per a manteniment i refer els carrers del casc urbà, de tal manera que al final de 4 anys hagin fet una bona actuació dins del casc urbà. Això és feina que podran fer també empreses del poble i en això realment ja hem començat. Després, un altre tema que també ens interessa, i això també ho vam fer de manera molt gràfica en el programa, és fer una nova redona a l'entrada del poble des de l'Utxent. Hi ha un nucli que s'ha d'ordenar correctament. I s'amplia el camí d'accés al cementeri i urbanitzar-lo. Allò és un embut, ja han començat a parlar amb els propietaris. Fer un jardí entre l'ermita i el Calvari i també remodelar la redona que hi ha enfront de la cooperativa, no la que hi ha, acondicionar-la i tal. Això és un element que, bueno, alguns d'ells ja gràficament els hem col·locat dins del programa. Després el tema de l'apertura de carrers, que el Rafael ha comentat, és un tema que també nosaltres sí que som partidaris d'obrir carrers, per almenys és que actualment estan previstos en el Pla General d'Ordenació Urbana, però també és de veres el que diu Rafael, vull dir que és un problema econòmic, molt costós, i que ho farem sempre d'acord amb els veïns. Vull dir, si els veïns afectats per un carrer, ja que era una majoria que no volguera, com realment ha passat en el tema del polígon industrial, doncs, evidentment ho farem. El que no va fer és una cosa contra els propietaris del terreny, això que quede clar. Però si una majoria de propietaris dels carrers que han actualment previst està d'acord en iniciar la urbanització, doncs es farà. Després el tema de la finalització del carrer Juan Maíquez. Este carrer presenta molts problemes. Ara ja quan hem fet el conveni amb Iberdrola ha demanat una sèrie de condicions noves, de transformadors, línia de mitja tensió, etc., que ha disparat el cost. Amb la qual cosa, si l'han de fer exclusivament els veïns, doncs no es farà mai. Això és un tema del que també pensem que s'ha de negociar, s'ha d'arribar a un acord i ho han de resoldre de cara al proper pressupost i al proper any. Vaig un poc a pressa, com vaig de temps? Bé. Va bé. Vaig bé, vale. No, és que mentre jo no dic res, vostè cau rovant. I per tant és un tema que és important, que s'ha de resoldre perquè és nucli, és fonamental i a més de cara al creixement urbà que es preveu en el mateix pla general, si això no es resol, ahí creem un coll de botella impossible de resoldre. I després un altre tema que ens pareix importantíssim, bàsic. La carretera de Quatretonda a Benigany. Això és, a hores d'ara, és una infàmia. És una infàmia a la carretera Isa. Una carretera que estan els xiquets tots els dies, els xiquets que van a l'institut, xafant-la. Un minut. I la carretera estan xafant les xiquets tots els dies, està suportant un trànsit de xiquets a l'institut molt gran. I molta gent del poble. La carretera és, la calçada és deficient. Hem anat darrere la Diputació. Al final l'únic que han aconseguit ha sigut que
netejant les voreres i prou. Anem a plantejar, en col·laboració amb tots els ajuntaments implicats, Gent, Benigani, etc., anar a la conselleria i que d'una vegada per totes resolguen el tema de la carretera, a la Diputació, perdó, i que resolguen el tema de la carretera aquesta. La carretera s'ha de buscar un traçat nou i serà una solució, i això anem a ser molt importants perquè algun dia puguem tindre un problema, alguns accidents han hagut. Bé, acaba ja, hem fet un esforç per mantenir el poble net, mantenir les zones verdes en condicions i continuar aquesta línia de netejar el poble, mantenir-lo net. Tindre un poble net sempre és un element atractiu. Bueno, en el tema d'urbanisme nosaltres tenim les idees molt clares. El carrer Alcalde Juan Maíquez s'ha d'acabar ja, i crec que hi ha una forma d'acabar-lo, que és baixant els costos d'urbanització, és així. I a més de que s'ha d'acabar ja, s'ha de connectar ràpidament en Sanchis Guarner, perquè per ahir té que desatascar tot el trànsit que hi ha en el centre del poble. I a més pensem que s'han d'obrir nous carrers per una raó molt evident, perquè quan vas a Benigani i veus les cases noves que s'han fet, resulta que un gran percentatge de cases són de gent jove de Quatretonda, i quan els preguntes per què se n'han anat, per què han decidit anar-se'n a viure a Benigani i no s'han quedat així, el diuen que perquè així no hi ha disponibilitat de solars o és que n'hi ha, estan molt cars perquè n'hi ha pocs. Per això pensem que hi ha que apostar. Sobre el plan general, ells ja han explicat la transcendència que té, lo important i lo que costa i tot. Jo només vull dir que el que hi ha que intentar és accelerar en la conselleria al màxim, accelerar-lo, és fundamental, perquè una volta que estiga s'ha de procedir a urbanitzar diverses zones com són el Carassol de la Talaia o el Carassol de Corrals. Serà una urbanització de baixa densitat, però és molt important pas que tenen allí la casa ja i per donar-li una evolució econòmica al poble. Però tot això que nosaltres volem fer, ho volem fer dins d'una filosofia de slow town o de poble tranquil. Estem orgullosos de viure en un poble i vulguem mantindre la població de Quatretonda com un poble. En què es basa el poble tranquil? Pues es basa en 3 apartats. El primer en ambient, el que ells diuen ambient. En controlar el tràfic. Ja vos dia, hem de recuperar el carrer. El carrer té que ser un punt d'encontre dels habitants. El tràfic l'haurem de controlar, per tant, i tindrem que anar pensant en fer alguna zona peatonal, si no contínuament en períodes de cap de setmana o alguna cosa així. I a més han de controlar la velocitat dels vehicles i el soroll que fan. Hem d'estar pendents del medi ambient. Hem d'apostar per les energies renovables. Per exemple, hem de començar, i és una cosa que està passant ja molt en Quatretonda, a traure la bicicleta i deixar el cotxe, per un problema de medi ambient i per un problema econòmic. I sobretot, el que ens diu aquesta filosofia de poble tranquil és que hem de potenciar lo nostre. Què és lo nostre? Ja vos he dit, el paratge natural. El paratge natural l'hem de convertir en un icono per Quatretonda, perquè és algo que només tenim nosaltres. Hem de potenciar les nostres tradicions, hem de potenciar les nostres festes, hem de potenciar els productes naturals i els productes que són d'ací. I una altra cosa molt interessant és crear un patrimoni cultural. Què vulguem dir en això? Que quan es fa una redona o qualsevol cosa haurem de posar-nos en contacte amb els artistes locals i que siguin ells els que prenguen la decisió de lo que ubiquen ahir perquè això incremente el nostre patrimoni. Nosaltres defenem un urbanisme, però no un urbanisme a lo loco en contra de lo que es pot dir per ahir. La paraula que més prop està de l'urbanisme que nosaltres definim és la paraula sostenibilitat. Els apartats estipulats, obrim un torn de rèpliques. Cal recordar a tots 3 candidats que aquest tindrà una durada màxima i total de 10 minuts, on han d'intervindre tots els que ho manifesten, pel que recomanem brevetat i claritat. Algú dels 3 s'ha sentit al·ludit o vol... O algú dels 3 vol dir... Home, al·ludit no, però estaria bé comentar alguna cosa. Efectivament. Els recorde a tots 3 que PAM d'Alto Baix disposen d'uns 3 minuts. 3 minuts i escaig. Si volen, puguem seguir l'ordre de les eleccions del 2007 o l'ordre que vosaltres vulgueu.
Pues comença el senyor Rafael, a continuació el senyor David i finalitza el senyor José Luis. Està d'acord, senyor David? Sí, no cap problema. Molt bé. Jo només unes quantes cosetes de les que s'han comentat així que penso que cal aclarir-se. Vale? Primer es parla de renegociar el contracte amb Egebasa. Egebasa, el contracte es va fer un contracte amb Egebasa per a 4 anys. Els 4 anys s'havia de renovar. Per tant, això és una cosa que passarà en estos 4 anys. Vale? Per tant, això es farà, independentment de qui estiga. Quan s'acabi, s'acabarà el contracte i per tant s'haurà de treure una altra volta de subhasta el manteniment de la xarxa d'aigua potable. I era necessari. Vale? Per què? Perquè l'Ajuntament no disposa de material necessari ni de maquinària adient per a, en un cas d'emergència, arreglar-ho ràpidament. Jo recordo molt bé una volta que va estar 3 dies, l'apanyàvem i per la nit i tornava a rebentar. Vale? Va haver gent que jo estava d'alcalde i va haver gent que volia que m'agarrara un mal de panxa i que em morira. Vale? I va haver qui se'n va anar a la Diputació, al gabinet de premsa, a dir que a 5-4 tondes estàvem sense aigua. Per tant, jo crec que és un tema importantíssim i si es va fer això va ser per pura necessitat. Això és una de les coses. Després, coordinar la biblioteca amb l'institut, això es fa. La bibliotecària ja cada vegada, cada any, jo li passo la llista dels llibres obligatoris i es fa, o sigui que ja es compra i està en la biblioteca. Això és una de les coses que es fan. Una altra cosa que ha comentat David és l'adequació de la rotonda aquella que n'hi ha davant de la cooperativa. Això es va fer, es va demanar, es va fer, no es va fer, està igual que estava, però consideràvem que no estava en condicions, vam fer un projecte, el vam enviar a la conselleria ens la va denegar. Va dir que no tocarem absolutament res d'aquesta rotonda. I bé, jo crec que unes quantes coses, ja si hi ha més coses podem comentar. Això són les coses que a mi m'han vingut al cap mentre jo he estat escoltant. Possiblement hi haurien més coses, però bé, jo crec que en això és suficient. Passi la paraula. Senyor David. Primer dir que escoltant a Rafael i a José Luis he tret idees bones, vull dir que això l'avantatge que té que és un freiva que vas passant informació i hi ha coses que jo no havia pensat, que han pensat ells, que em pareixen molt bones. Hi ha un tema que és el tema de Gebasa, em reafirmen tot el que ha dit Rafael, vull dir, és una de les coses ben fetes que hem fet. I el servei d'aigua és perfecte ara, i tots tinguem aigua tots els dies. I al mateix cost. I abans hi havia costos diversos per ahir que estaven difuminats però no es comptaven. Per tant, i que tampoc hi ha que agobiar-se massa, com ha dit Rafael, d'ací 4 anys, o sigui, d'ací 2 anys, millor dit, pues expirarà el contracte en Gebasa i podrem negociar les coses com el creiem convenient. L'altre és el tema del polígon industrial. A diferència de lo que ha dit José Luis, i jo sí que soc partidari de tirar-lo endavant. Això és fonamental. Evidentment és una cosa que va connectar a lo que preveiem també en el pla general de treure la carretera per fora del poble, per darrere el cementeri, etc. El polígon industrial, com ha dit Rafael, té que estar ubicat al costat de la carretera. Però s'ha de començar el polígon industrial. I d'això ens hem d'esmerar. El sistema que utilitzem no és el correcte, perquè la gent té que suportar molt de cost d'urbanització. Per tant, tindrem que estudiar la forma, que les hi ha per ahir, vegem altres exemples que han hagut de pobles i tindrem que... Però el tema té que eixir endavant. Nosaltres, de moment, també el que anem a proposar, ho he dit abans, és que aquelles persones que estiguen actualment pagant IBI, impost d'urbana, perquè ens entenguem, per el terreny que està al polígon industrial, que això, mentre la cosa estiga paralitzada, que no se'ls pagui. Bé, bàsicament són aquestes les dues coses més importants que voldria que quedar clar. És a dir, després també la connexió de Sánchez Guarnera amb el pai Juan Maíquez, i aquesta connexió ja està prevista i està feta ja. Hi ha un altre tema que també m'interessa, i suposo que em quedava poc de temps, no faré. Ha estat 3 minuts i vostè està a punt d'acabar els seus 3 minuts. Suposo que el senyor José Luis voldria també. El tema dels impostos. Experiments en gaseosa, que diu aquell. Si comencem a tocar els impostos i comencem a vendre la burra de que anem a rebaixar els impostos,
Això a tots ens agrada sentir-ho, és molt bonic, a mi també, perquè tens que pagar, però cuidao, que serveis s'han de prestar. Les conseqüències poden ser sèries i al final són promeses que no es compleixen. Reduirem els impostos en funció de les necessitats de l'Ajuntament, o sigui, entenguen la paraula, en funció de les necessitats de l'Ajuntament, de les necessitats del poble. Si és possible, rebaixaran. Si no, pues, hi haurà que ajustar-nos a les situacions. No tinguem, vull dir també una qüestió per tranquil·litzar la gent, tinguem més impostos, més baixets dels pobles del voltant, és més baixets. Senyor José Luis, vol... Molt ràpidament. Queden 4... El tema de Gebasa jo no vaig entrar en si sí o si no, en si és el mateix cost o no. La gent està pagant el rebuig i sap si paga o no paga el mateix. A mi m'agradarà només transmitir-vos a vosaltres dos una idea que jo tinc i que vull que tot el món participi. Pot ser acertat, pot ser equivocat. Si consentiu en gastar €1 de l'Ajuntament, i perdoneu, i teniu projectes fantàstics, però jo tinc una idea en el cap. Si consentiu gastar €1 de l'Ajuntament en el centre sanitari o consentiu que la conselleria es gaste €1 rehabilitant el centre sanitari que tenim, des del meu punt de vista estarem facilitant-li l'excusa a la conselleria perquè fins d'ací 30 anys no invertisca €1 més en el centre sanitari que Quatretonda mereix. És una visió personal. ¿Vale? Jo crec que en això acabi. Algú d'estes? Queden 3 minuts. El tema del centre sanitari, lògicament, és competència, el tema de sanitari és competència de la conselleria i és la conselleria qui l'ha de fer. Quan es va fer el primer pla estatal d'inversions va haver una proposta de que els diners es destinarin a la creació d'un centre sanitari i vam quedar que no, que això són diners que ha de posar la conselleria i estem en ixes. Per tant, nosaltres ja paguem els impostos i la conselleria és la que els ha de fer. L'Ajuntament no ha de posar ni un duro en la construcció del centre sanitari. En això estem totalment d'acord. Sí, vull fer una menció. Està clar que el centre sanitari l'ha de fer la conselleria. A més, ha de ser nou. No han de rehabilitar ni reacondicionar, l'han de fer nou. I el terreny el tinguem i han de fer nou. Problema. La conselleria, a hores d'ara, està fent centres de salut que va pressupostar fa 5 o 6 anys darrere. O sigui, o canvia el govern de la Generalitat i canvia les prioritats, o centres de salut en tindrem més que tindrem injustatets. El problema és el que està governant la Generalitat, i és el problema, que no prioritza correctament les coses. I cal un canvi en la Generalitat. Canviem. Volen... Estan tots contents? Tanquem l'acte. Molt bé. D'una banda estic molt content perquè així crec que tots encara estan vius, ningú s'ha degollat allà baix, ni la sang regolla escales avall. Molt bé, moltes gràcies. Ja per acabar, un segonet, i ara... Ja per acabar, passem a finir el debat mitjançant una intervenció de cloenda, on cadascú dels candidats tindrà un màxim de 2 minuts per oferir la seva reflexió final. L'ordre de la cloenda pactat per totes 3 formacions serà Partit Popular, PSOE i Bloc. Per tant, té la paraula el senyor José Luis. Gràcies, Ede. Bueno, jo ara sí que vaig a demanar el vot, que és el que toca. ¿Vale? Per què vaig a demanar-vos el vot? Pues perquè en el programa que nosaltres hem presentat podíem haver parlat de que anàvem a comprometre-nos a fer un centre de salut nou, fantàstic, meravellós i que estaria acabat en aquests 4 anys i no ens hem compromès. Podríem haver-nos compromès a que convertirem el camí del Rosament en una carretera que ens doni accés directe a la futura autovia i no ens hem compromès. Podríem haver compromès 1.000 instal·lacions esportives que per supost les tindrà que pagar la Conselleria o la Diputació i no ens hem compromès. I com això, la variant sur de la CV 610, que ve aprovant el nou pla en general i que va per baix, o podríem haver compromès una ruta saludable de la que tenim
dos circuits diferents i no ho han compromès. I no ho han compromès perquè en la situació en la que pensem que es troba l'Ajuntament, totes aquestes inversions tenen que vindre des de fora. L'Ajuntament no està en posició de fer-se càrrec de tot això. Per això no ens hem compromès. Han presentat un programa que considerem que és molt realista i el que sí que comprometem és que el complirem al 100%. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé. Té la paraula el senyor David Maíquez. Sí, no puc evitar-ho i vull convidar això en una gratitud a la candidatura i a les persones que estem en la candidatura. I vaig elegir-ho per dir-ho ben dit. Tinc una plena confiança en totes les persones que formen la candidatura del Partit Socialista. Som un grup que hem fet una bona pinya, hem fet un treball molt intens i també molt gratificant